Encara falta, encara hi ha partit aquí. Falta personal de Nacho Azofra, l'havia de forçar i és la cinquena. Sí, és la cinquena. La de Estudiantes sense bases. Sí, sí. Ni Azofra ni Brewer. I anem a veure Pepo qui fa sortir. Doncs el jugador jove de 18 anys. Doncs a Sergio Rodríguez.